La història és que vaig rebre un e-mail de la germana de Marta que deia nosaltres et necessitem, i m'explicava per què, que anava a fer aquesta festa avui, aquesta reunió de metges per recolzar una suggerència del doctor Baselga. Jo tinc un especial respecte pel doctor Baselga i a l'equip que té, i qualsevol cosa que em demanen doncs el considero molt seriosament, i per això estic aquí. Si la meva presència ajuda algú, doncs és maco, és la fama de la tele que serveix per alguna cosa positiva. I tenim una sèrie de tractaments nous, cada vegada menys agressius, de tractaments més elegants, més eficaços. Tenim un número creixent de malaltes a les que els hi podrem donar menys quimioteràpia. És a dir, que en resum jo crec que estem en un moment d'una gran esperança en el futur de la recerca del càncer de mama. Ara estem en la fase en què ja a l'hospital, quan veiem un tumor, podem seqüenciar les mutacions responsables i podem començar a identificar tractaments a la carta. Si amb això li sumem que tenim tractaments nous, tenim tractaments nous contra un oncogen que es diu HER2, tenim nous tractaments contra el càncer hereditari, inhibidors d'un enzim que es diu PARP, tenim nous inhibidors dels vasos sanguinis del càncer de mama. És tot un conjunt de coses que totes estan convergint, no?, cap a una curació més elevada. Barometric pressure is increasing, but it's still below the levels that we see in winter storms. We're up by 13 millibars from where we were before, and it weakens as it moves in from the shore. Necessito que vinguis perquè tenim un acte important per lluitar contra una malaltia que va acabar amb la vida de la meva germana Marta. Aquí estic. Som més de 500 persones, exactament crec que som 550, que és encara més, més que 550, que és un èxit molt gran, molt gran. Jo he fet moltes vegades coses com aquesta i us puc dir que això no és normal. És a dir, sou gent generosa i curiosa. Carmen, has de parlar, no te queda otra. Hija, ¿qué quieres que te diga? Volia explicar-vos que la beca Marta Santa Maria està inspirada en l'exemple de com la Marta va fer front al càncer. L'experiència d'haver viscut colze a colze amb ella en la seva valenta lluita ha fet que no ens puguem quedar indiferents davant del càncer. Hem volgut crear la beca que porta el seu nom per tal de retre un homenatge tant a ella com a totes aquelles dones anònimes que no han pogut superar aquesta malaltia. És per això que en aquesta primera edició s'ha adscrit a l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida, on s'estan portant a terme estudis considerats de primera línia a la comunitat científica internacional. Aquí l'important és que tenim que decidir com a societat quants recursos volem dedicar a això. Si com a societat seguim estant contents en què es segueixin retallant els pressupostos de recerca, si això és una cosa que volem acceptar-ho o no. Jo crec que no tenim que acceptar-ho. O sigui, hi ha una manca de recursos i aquí jo crec que tenim que fer un debat social, no? Jo crec que la societat tenim que decidir i tenim que fer el que és important per nosaltres, no? Jo el que tinc claríssim que una de les nostres prioritats seria que els pressupostos de recerca, en lloc de baixar, pugessin. A Lleida es pot fer recerca biomèdica i es fa recerca biomèdica de qualitat. A l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida, que és una institució
que agrupa els investigadors de la Facultat de Medicina, dels hospitals, del sistema sanitari. Hi ha 200 investigadors que cada dia fan recerca en diferents àmbits. La neurociència, l'envelliment, la patologia vascular, però molts, bastant d'ells, en el càncer. Ho fem com avui es fa la recerca, amb xarxa. I aquí tenim amics del Vall d'Hebron, amics que dintre d'uns dies estaran a Boston. Són gent amb la que treballem en xarxa, un dia fem una cosa aquí i l'altre dia es fa a un altre lloc. Així és com es fa la recerca avui en día. Yo recuerdo hace 15 años cuando empezó mi fellow en Francia y en Estados Unidos, cómo rápidamente entendías por qué la filosofía en estos países era muy distinta. Una mujer americana, lo primero que pensaba cuando se le diagnosticaba un cáncer de mama era ¿qué puedo yo hacer para que esto no le pase a ninguna otra mujer? En Cataluña y en España hace 15 años era ¿qué puedo hacer yo para que no se entere nadie de que tengo esta enfermedad? Yo creo que el ejemplo de Marta es un ejemplo que tenemos que seguir, que ya se está siguiendo, y es que esto no es un castigo para las mujeres. Y esto tiene que ser un motivo ejemplar hacia nuestras mujeres mucho más fuertes y mucho mejores personas y a las familias que les rodean. Yo quiero recordaros que sufren un cáncer de mama se van a curar, pero seguimos teniendo un gran margen de mejora, que es ese 20% de pacientes por las que todavía no somos capaces de alcanzar la curación. El càncer de mama jo crec que té com a causa de mort, no com a causa de mort, jo crec que el càncer de mama té els dies comptats. No sé si seran 20 anys, si seran 25, aniran caient els tumors, una rere l'altra, aniran caient. També tot depèn molt de la nostra capacitat de transmetre els coneixements. Estàs nominado, doctor Bassèlia. Sisplau, has de parlar. Tu vas tenir una relació molt directa amb Marta Santamaria. I a mi la història aquesta de la Marta Santamaria i de la família Santamaria ens sembla, té molts punts de similitud amb una història preciosa, que és la història de la Susan G. Komen Foundation, que és una fundació de càncer de mama que ha recaptat més de 2 bilions de dòlars i que jo la conec bé perquè sóc un dels beneficiaris, com molta altra gent, dels seus fons. La Susan G. Komen Foundation comença quan una malalta, Susan G. Komen, s'està morint de càncer de mama en un petit poble d'Estats Units, i la seva germana, que es diu Nancy Brinker, i que després ha sigut l'ambaixadora d'Estats Units a molts països d'Europa, li promet, com a promesa de germana, que dedicarà totes les seves esforços que tingui per lluitar pel càncer de mama, per aconseguir que la gent estigui conscienciada i perquè les noies joves tinguin tractaments pel càncer de mama. Prevenció vol dir que has d'anar al ginecòleg, que has de tocar molt, que si veus un voltet i tal, immediatament has d'anar al metge, que no pots esperar, que la por no et faci esperar, perquè potser si esperes, quan arribis al metge ja serà tard. Ara hi ha moltes coses per al càncer, moltíssimes més dels que creiem, i els metges valoren molt la prevenció i sobretot la possibilitat de fer un diagnòstic ràpid i prematur. Aquest capote, per un preu de sortida, a partir d'un preu de sortida de 600 euros. Sí, 200 euros, 300. Pollerols que vull estar, 600 euros, 400 euros, 1.200, 1.300 i té aquest premi.